fer un bon reciclatge tenemos el poder de cambiar esta tendencia. Està en les nostres mans. Reciclar per millorar el nostre planeta i cuidar-lo no és cosa del passat ni del futur, sinó del present. I encara no som conscients de la quantitat de residus que generem per habitant. Estamos produciendo en promedio unos 400 kilos por habitante y año. I el que no sabem... El índice de rechazo de nuestras plantas és del 60%. Un percentatge molt elevat no pot ser reutilitzat per a donar-li una nova forma. Dades que evidentment preocupen i que desgasten el medi ambient. La localitat de Museros, molt conscienciada en la qüestió, celebra el passat dimecres, junt a Levante al Mercantil Valenciano, una trobada per tractar els reptes que tenim per davant per tal de millorar la situació. Necessitem més i millors formes de recollir selectivament en origen els nostres residus, necessitem noves formes de fabricar i de produir els nostres béns per tal de que se reduïsca la quantitat de materials que se destinen a residu i en cas de que siguin residus garantir que per una o diverses vies els materials podran incorporar-se novament als processos productius, no degradant el medi ambient i podran formar part de la nova economia circular. Pense que n'hi ha que començar des de les edats més tempranes per a ensenyar als més menuts la necessitat de fer una bona gestió de residus. I, evidentment, això és costós, però conscienciant a la ciutadania de la seva necessitat, a poc ho aconseguirem. Y en eso precisamente es treballa. Vienen unos cambios normativos muy importantes a nivel europeo. Uno de ellos es el de la economía circular, que nos va a obligar o a ayudar a implementar aquellas medidas que nos lleven a una economía circular y, por lo tanto, más sostenible. Per això, la entidad metropolitana es muy consciente de que una de las líneas estratégicas que se debe trabajar en los próximos años es la educación ambiental, la concienciación ciudadana y la implementación de todas aquellas medidas que hagan posible que mejoremos nuestros ratios de reciclaje y de recuperación. Pero, ¿de qué manera fer-ho? Para ello, aparte de hacer un esfuerzo especial en la educación ambiental, haremos un esfuerzo muy especial para mejorar nuestras eficiencias en planta, para ayudar a los municipios en todas aquellas medidas de implementación del plan local de residuos que tenemos que aplicar ya en breve, y de aquellas medidas en que faciliten al ciudadano el que pueda disponer de los medios suficientes para reciclar de manera adecuada sus residuos. El reciclatge ha de ser una forma de vida per a tots i totes, i més amb la realitat que des de fa mig any ens envolta. Esta emergència sanitària del Covid ens ha mostrat el febles que podem arribar a ser com a model d'economia lineal i que, per tant, tenim que parlar d'un model molt més resilient d'economia circular i de lluitar front al canvi climàtic envers la gestió dels residus també com a fonts de gasos d'efecte hivernacle i per tal de reduir-les treballar de manera contínua, colze a colze en els ajuntaments per tal de continuar millorant la gestió dels residus. Amb la realitat damunt de la taula és el moment de millorar nosaltres el món.